Mejillones posseeix un gran valor simbòlic per la gent descendent de la societat yàmana o llagat. A partir de l'arribada de la missió anglicana a l'abadia d'Ushuaia, es produeix la lògica i tradicional l'expansió de diferents epidèmies i malalties europees, acompanyat de les influències de la imposició de les formes de vida occidental per damunt de les pròpies, amb tota la modificació que significa això a nivell de dieta, modus de vida, etc. Dintre d'aquesta dinàmica, les persones de la societat iàmana del segle XIX comença una mena de moviment de fugida de la missió, dirigint-se cap a les illes del sud, cap a les illes Wollaston, prop del Cap d'Hornos. La missió, conscient d'aquest fet, és traslladada a les illes Wollaston. Les persones encarregades de la missió en aquell moment, en funció de les condicions climàtiques de les illes, que són molt dures, decideixen després emplaçar-la a Bahia Tequenica, a la illa Oste. Posteriorment és traslladada al riu Douglas, en aquesta mateixa illa, Navarino, i finalment és deixada i abandonada la missió quan consideren que ja no queden indígenes per convertir a la fe cristiana anglicana ni per civilitzar-los, perquè aquests lenta i continuadament han anat desapareixent. A Mejillones es produeix la darrera presència col·lectiva d'una societat que està en vies d'una completa aculturació, d'una completa incorporació a la societat industrial moderna, però que encara manté un lligam de consciència històrica i alhora de determinats aspectes del mode de vida, de l'estil de vida, amb el seu passat. És per això que aquí està situat aquest cementiri indígena que encara està en ús. Finalment, a mitjans del segle XX, l'estat xilè decideix ofertar a la població de Mejillones, amb l'explicació que es tracta de poder oferir-se els serveis a què tenen dret com a ciutadans de la República de Xile, dintre d'una aldea que anomenen ells Llogarret, petit barri al costat de Puerto Williams, que és Villa Uquica, separat físicament per un riu, d'una forma que, si no diré que serà significativa, sí que crida l'atenció a la gent que venim de fora, de la resta de la població, que és on hi viu gent vinguda des del nord i sobretot el personal de l'Armada i de l'Exèrcit de Xile concentrat aquí per donar una presència de l'estat xilè en aquest territori.